4 dies després d'aquest curiós incident, cap a les 11 de la nit, una processó fúnebre sortia al castell de Canterville. Senyor, em complauria que us quedessin les joies que va regalar el fantasma a la meva filla Virginia i que les consideri part de la seva propietat. A més, la meva filla és una nena i m'enorgulleix poder-li dir que la meva filla no té cap interès pels béns materials. Tot i així, Virginia li agradaria quedar-se amb el cofre, que com està miniatura d'edat pensava que no li importaria. Estimada senyora, és obvi que les joies han de ser seves. No m'imagino ni el que podria passar si el fantasma de Canterville tornés en 3 dies i em fes passar una vida infernal. A més, quan Virginia sigui gran podrà tenir joies per guarnir-se. A més, vostè va comprar el castell de Canterville amb el fantasma i les seves propietats, així que ara les joies formen part seva. Bé, me'n vaig, que està començant a fer fos. Adéu. Adéu. Virginia, una dona no ha de tenir cap secret per al seu marit. Estimat Cecil, per a tu no tinc cap secret. Sí que en tens. Mai no m'has explicat què va passar el temps que vas estar tancada amb el fantasma. No ho he explicat mai a ningú. Ja ho sé, i ho entenc, però podries explicar-m'ho a mi. Guarda el secret mentre jo puc guardar el teu cor. Sempre ha estat teu, Cecil. Ja, però algun dia els ho explicaràs als nostres fills.